Tem vostè que els centres comercials estiguin tancats ja a aquestes alçades? No, no, perquè a més els centres comercials poden magníficament protegir els seus clients a les entrades, amb comptadors de persones, amb mesures higièniques. Vull dir, un centre comercial és un dels llocs que pot estar més segur i més ben protegit per anar a comprar. Per tant, no entenem que es puguin prendre aquestes mesures de tancament que són tan gravoses i tan dolentes per les botigues que hi ha. Bon dia, Laia. Bon dia, Laia. En molts d'aquests centres comercials, les botigues que hi ha són botigues de petits comerciants. Bon dia, Josep. Les cadenes també hi ha. El de sempre, el talladet i l'entrepà de pernil. Gràcies. En aquest cas estan tancats en aquests moments ja a les portes de la campanya de Nadal. Miri, tancats que no tornaran a obrir un 12%. I si la això, campanya de Nadal... Au, vinga, Josep, home, que tu ets jove encara, pots fer moltes coses. Caram, Jimi Hendrix, té bon gust, la neta. Bon gust. Calla, calla. Me'n vaig a dormir cada dia amb el cap com un bombo. No m'estranya, amb aquests altaveus. Són herència meva, d'un ordinador els tenia allà a casa. Ah, què? Laia, el bocata, Perdó. Crec que ja el tinc. Estàs segura? Sí. Em podries donar la targeta de crèdit, porfa? Espera't que acabi això. Tindria que ser ara, porfa. Mira, ara. Si no, no m'arribarà. Sempre amb pressa. Primer li portes aquest entrepà en el Josep, que deu estar fent caixes, i després ja en parlarem. Hola, Laia, maca. Hola, bon dia. Què necessites? Res, que et venia a portar l'esmorzar. Oh, caram, quin detall, gràcies, ja m'hi pensava. Que t'agrada? M'encanta. Tu? Per què la necessites? Jo per emetre la de DJ. I com vols que soni? Fort. Molt fort. Doncs espera't, perquè tinc un que em sembla que t'anirà millor. Mira, és aquest. Vale. Tu saps la diferència entre un altaveu i un altre? No. Mira, aquest té un Bluetooth de primera generació, en canvi aquest és d'última generació. Això vol dir que la velocitat de transmissió de dades entre la teva taula i l'altaveu és molt més alta.